Sí, d'acord amb els nostres càlculs, a Catalunya l'estudiant ja està pagant més del 20% del cost dels estudis. Com que el decret llei preveu que el que han de pagar els estudiants està entre el 15% i el 25%, estem dintre la forquilla, no tindríem per què pujar. Bueno, tot això ho sap la conselleria i ho sap el govern, i és molt clar que és una intenció política per reduir el dèficit, no? O sigui, clar, és això. A veure, el decret de preu encara no ha sortit. Per tant, estem fent estimacions a partir de declaracions que han fet en públic sobre quin és el cost dels estudis. El motiu pel qual les autoritats acadèmiques estan dient que el cost dels estudiants estan pagant un 15 o un 14, depenent de qui ho diu, per cent del cost dels estudis, és perquè estan comptant-ho tot. O sigui, si tu comptes... també la recerca. Exactament. Si tu comptes tota la despesa universitària, i nosaltres hem fet una proporció, hem dit, nosaltres creiem que del total de la despesa universitària el 60% correspon a docència i el 40% correspon a recerca. La Universitat Jaume I diu 66-33, o sigui, estem tots en xifres similars. I amb aquesta mena de divisió de què és què, que creiem que és raonable i fins i tot conservadora, a nosaltres i a tots els altres coautors ens surten xifres per sobre el 20%. Per acabar d'aclarir, vosaltres no compteu que l'estudiant hagi de pagar la recerca, esteu comptant només que ell paga entorn d'aquest més del 20% seria de la docència. Efectivament, perquè el que diu el decret llei és que l'estudiant ha de pagar entre el 15% i el 25% del coste del servicio. I clar, el servicio que se le da és el docente. El servei de recerca no és un servei que se li doni a l'estudiant. I per tant, no té per què pagar-lo. I això és un altre dubte que tenia de les dades al... Sí. De les dades al principi, que compareu als diferents països de la Unió Europea, són dades al curs 2008-2009. Teniu més o menys alguna idea de si aquest curs o el curs passat seria una situació semblant? Perquè hi ha països que han canviat força, per exemple, el Regne Unit a Anglaterra... I hi ha diverses coses, hi ha diversos canvis. A Espanya ha anat a l'alça, perquè... No he de tenir-ho aquí, però l'augment de l'últim curs va ser molt superior a l'IPC. Altres, per exemple, algun que no apareix aquí. Alemanya no apareix en aquest gràfic que teníeu, us han donat en el dossier de premsa, perquè ha fet un canvi dràstic d'opinió. Alemanya va començar a pujar preus i ràpidament va canviar d'opinió i torna a estar en el conjunt dels gratuïts. I pel que em preguntaves del Regne Unit, el Regne Unit ha pujat preus però ja estava a la franja altíssima, vull dir que això no canvia la posició relativa d'Espanya. Per tant, si alguna hipòtesi hem de fer és que la posició relativa d'Espanya deu estar corrent cap a dalt. I després una última cosa, la setmana passada em sembla que va ser l'oficina de matriculació d'Anglaterra en concret, no del Regne Unit, sinó d'Anglaterra, deia que havien baixat un 10% les matriculacions a la universitat per la pujada tan gran de preus que van tenir fa dos cursos. No era per la demografia, sinó per la pujada de preus. Vosaltres creieu que pot passar una cosa semblant aquí a Espanya o a Catalunya de cada curs vinent? Això és el que diuen totes les dades. Les dades de l'OCDE, que estudien això en els diversos països, diuen que és la combinació de preus i beques la que explica els augments i els decrements d'estudiants en els diversos països. De fet, si mireu aquest gràfic, els augments dels que estem parlant portarien a Espanya a saltar per sobre d'aquesta ratlla dels 1.500 dòlars per matricular, per estudiant per curs, sense que hi hagi cap previsió d'un augment de beques substancial, ni substancial ni no, però és igual. A més, en aquest gràfic el que veieu és quin percentatge d'estudiants rep algun tipus de beca, però no quin import d'aquella beca. I per tant, en el context espanyol, si augmenten els preus d'una forma substantiva
i seguim tenint un sistema de beques tan feble com el que tenim, que afecta a poques persones i per poc import, en principi hauríem de creure que passarà el mateix que ha passat en els altres països i el mateix que es constata en els altres països. És a dir, un decrement de la demanda. Vosaltres apuntàveu que en el cas de Catalunya, diguem-ne, i atenent aquesta forquilla que planteja el decret, els preus podrien quedar-se tal qual perquè estarien dins la forquilla. D'acord amb la pàgina, les dades de la pàgina 6, això voldria dir que, per exemple, en els casos d'Extremadura o de Múrcia, fins i tot hauria de tenir una baixada dels preus que paguen els estudiants, perquè ja el curs 2008-2009, sense comptar les variacions que hi podien haver hagut, ja s'estava pagant més d'aquest 25% de preus. Si la, diguéssim, prolongació d'aquestes dades als cursos següents s'han mantingut, la resposta seria sí. És més, de fet en l'informe ho arribem a dir. Si finalment Catalunya adoptés un increment de l'ordre del 66%, el dia que finalment les universitats públiques catalanes disposin d'una comptabilitat analítica, que hauria de ser en breu, perquè així se'ls van comprometre a totes les universitats espanyoles a fer-ho, ens podríem trobar que la comptabilitat analítica demostra, perquè llavors ja ho demostraria, que l'estudiant ha pagat més del que havia de pagar d'acord amb la llei, generant no sé quina mena de drets de reclamació per part dels estudiants. Seguint el fil d'això, del fet precisament que no hi hagi una comptabilitat que estipulitza quin és el cost per plaça, no temeu que això pot servir, diguéssim, perquè aquest percentatge, si el decret el que acaba fixant és un percentatge sobre el cost i el cost real és impossible de saber, com diu la mateixa presidenta de tots els rectors, doncs per jugar una mica o fer trampes, per dir-ho d'alguna manera, i estipular uns preus que potser no es corresponguin exactament, em refereixo. No sé si a l'estipular un percentatge del cost cada universitat podrà dir que el meu cost és aquest o cada comunitat autònoma, el govern de la comunitat autònoma serà qui dirà que els nostres costos mitjans són aquests, per tant els preus són aquests altres. I això acabi sent una mica una, no dic una mentida, però que no es correspongui amb la realitat. I per altra banda, volia preguntar, el senyor Castellà fa poc va dir que encara el decret no havia estipulat del tot, però que ell no parlava de percentatges sobre costos, sinó de percentatges proporcionals en quant a la despesa pública. Que ell, quan volia que la taxa fos un 25%, no parlava del cost, sinó que en relació a que la despesa pública fos un 75%. Ell ho diferenciava. No sé si vosaltres coneixeu aquesta... quin seria llavors el cas. Començant per aquesta última pregunta. Això significa que el que el secretari està fent, està dient que voldria fer, és el següent. Del pressupost de la universitat, els ingressos venen bàsicament per tres vies. Les contribucions que fan els estudiants i les famílies a través de les matrícules, el finançament públic que fa, en el nostre cas, la Generalitat de Catalunya, i finalment el que anomenem recursos propis, que bàsicament són els ingressos que la universitat obté per treballs específics de recerca aplicada, tipus convenis amb empreses i serveis que es donen a empreses, o bé fons de recerca competitius, de projectes del Pla Nacional, projectes de fons europeus, etc. Aleshores, aquest tercer paquet d'ingressos propis, la conselleria està considerant, al dir això, que com que són efectivament de destinació finalista per la recerca, no els comptarà. Però que tota la resta la pensa comptar amb un sol sac. Aleshores, jo ara no tinc dades aquí, però això vol dir subtreure de l'ordre de què? Del 14% o alguna cosa així, dels ingressos, però només, depèn molt de les universitats, a més, només, i en canvi considerar que tota la resta va en el mateix sac.
Clar, en tota la resta hi va, per exemple, el 100% del cost de tota la plantilla. Per tant, el que la conselleria està dient, no ho diu això, està dient projectes molt específics de recerca, això ja accepto que no hi ha d'intervenir l'estudiantat, però tot el que més, incloent tota la plantilla i, per tant, tota la despesa corrent, absolutament tot el que és... Aquesta seria la millor manera de dir-ho. Absolutament tot el que és despesa corrent de les universitats, això aniria a 25% per a l'estudiant, 75% per la Generalitat. I d'acord amb el que... Amb aquestes xifres, a més, queda clar que de la forquilla del 15 al 25%, el que la conselleria està contemplant és el 25%, a més. Però el 25% del total, tret d'aquestes, diguéssim, petites parts, que en algun lloc de l'informe diem un quin percentatge és, però ara ho hauré de trobar. Quan a la primera pregunta, jo no vull fer judicis de valor sobre les intencions de ningú. Per tant, l'únic que puc dir és, efectivament, establir preus en funció dels costos, quan els costos no s'ha establert de comú acord en quina metodologia s'ha de dir què és docència i què és recerca, com a mínim és metodològicament un error. Diguem-ho així. Hola, aquí baix. Qui té els micros? Vale. Sí. No sé si podríeu donar alguna dada comparativa de les universitats públiques catalanes, si us que les heu treballat. No les tenim aquí. No les tenim aquí. Les universitats públiques catalanes han anat... Aviam, podem dir algunes coses. D'entrada, els preus els fixen les comunitats autònomes. Per tant, els preus dels estudis a Catalunya són els mateixos, es facin on es facin, de les universitats públiques catalanes. Vull dir, els preus del mateix estudi. Aleshores, a Catalunya la diferenciació es fa per àmbits. Va començar l'any 5? 4? Va començar l'any 4 àmbits diferents dels estudis. Quan dic àmbits, vull dir àmbits temàtics. Els típics que se solen diferenciar són ciències de la salut, ciències experimentals, enginyeries, ciències socials i jurídiques i humanitats. Aleshores, a lo llarg d'aquesta dècada que hem analitzat, va començar a haver-hi 4 nivells de preus diferents, 2 molt propets i 2 molt propets, és a dir, que hi havia, diguéssim, bàsicament els estudis més barats i els estudis més cars, per entendre'ns, tot i que eren 4 nivells. A mesura que ha anat passant la dècada, això ha anat canviant. En un moment determinat es va crear un nivell més alt per les ciències de la salut i, finalment, ara només hi ha 3 nivells. 3 nivells de preu de grau. En el nivell més baix hi ha humanitats, ciències socials i jurídiques. En el nivell intermedi hi ha ciències experimentals i enginyeries. I en el nivell més alt hi ha ciències de la salut. I devem tenir les dades del que costen a dia d'avui cadascun d'ells, si els trobo, i de moment de la ciència. Les tens o no? Perquè les tinc amb els gràfics. Aquí estem. Aviam. Ciències de la salut, a dia d'avui, costa un curs 1.423 euros. Ciències experimentals i enginyeries, 1.288. I ciències socials, humanitats i jurídiques, 910. Estic parlant del preu de la primera matrícula. Les repeticions són una altra història. Quan repeteixes, suspens una assignatura i la repeteixes, és una altra història. Estic parlant d'un curs en el qual no suspenguessis res i et matriculessis un curs sencer, ex novo.
Després, una altra cosa que diferenciava les universitats en el seu moment van ser les taxes que es pagaven en el moment en què et matriculaves perquè t'obrissin l'expedient, perquè l'agenda, perquè no sé què, però això també s'ha unificat. Per tant, en aquest moment, a Catalunya, la diferència principal no està en els preus, excepte pels màsters a preus diferenciats. Hi ha universitats que no tenen màsters a preus diferenciats i tenen tots els màsters oficials dintre de la forquilla oficial, és a dir, bàsicament a 1.885 euros per curs, i algunes universitats que en canvi tenen bastants màsters diferenciats a preus força més alts. On tenim els diferenciats? Que arriben fins als 3.659 euros per curs i comencen a 2.280. Però aquestes són les diferències, són relativament poques. El que pot ser, en canvi, diferent entre les universitats públiques catalanes és el cost de la universitat. Però en això, els últims exercicis que tenim liquidats, que puguem mirar, són una mica antics, i no hem fet l'anàlisi separadament. Sí, són els preus actuals. Són preus diferents també perquè el cost de la plaça de cadascun dels casos és diferent? O tots tres són 15%, diguéssim, d'ara? No, fins ara... En el sentit de què passarà, no? Si tots tres seran iguals a partir del curs vinent o... Fins ara els preus no es fixaven en funció del cost. Fins ara, el sistema, fins a aquest curs que estem ara, el sistema funciona de manera següent. Cada comunitat autònoma era lliure de fixar els seus preus. I el que establia el govern, per tothom igual, era l'interval de creixement permès. Per tant, el que deia el govern a totes les comunitats autònomes d'un any per l'altre és els preus que tenies aquest any els pots incrementar entre, què sé jo, l'IPC més un punt i l'IPC més 4 punts, per exemple. I aleshores cada comunitat autònoma decidia què feia. I cada comunitat autònoma establia uns nivells de preus al seu criteri en funció del que el Ministeri anomena niveles d'experimentalitat dels estudis, perquè la idea era, indirectament, establir uns preus que tinguessin alguna relació amb el cost, en el sentit que una carrera s'estimava que era més cara per tenir més laboratoris i més despeses d'aquest tipus. Ara, les diferenciacions entre què és més car i què és més barat, en l'anàlisi que hem fet de les diverses comunitats autònomes i de com ho fan, les diverses comunitats autònomes apliquen variacions de preus molt diferents. Per exemple, Andalusia aplica el mateix preu a tots els estudis de grau, sigui el quin sigui. Fins avui feia això. Castella i Lleó aplica 25 preus diferents als estudis de grau. La majoria de comunitats autònomes n'aplica entre 3 i 5 preus diferents i Catalunya n'aplica 3 i fa 2 anys n'aplicava 5. I aquestes diferències, cada comunitat classifica els estudis i diu aquests estudis a aquest preu, aquests estudis a aquest preu. Bé, doncs els paquets tampoc són homogenis. Hi ha moltíssimes carreres que en una comunitat es consideren de les cares, en una altra comunitat es consideren més barates. Per tant, estava fet a criteri del que havia regulat la cosa. De cara al curs vinent és imprevisible, perquè el decret tampoc diu que s'hagi de fer estudi per estudi, això. És que, de fet, si es fes estudi per estudi, tindríem un seriosíssim problema. Perquè el que realment diferencia el cost d'un estudi del cost d'un altre és quants estudiants matriculats hi ha. Si tu, en el moment en què tens un estudi que està funcionant i està en marxa, aquell estudi té una sèrie de professors, una sèrie d'instal·lacions, una sèrie de laboratoris si s'escau, i per tant unes despeses, no vull dir fixes, però diguéssim, inevitables un cop has posat en marxa l'estudi, tant se vol que hi tinguis 5 estudiants que hi tinguis 500. I
I per tant, el cost de cada estudi és molt, molt, molt directament depenent del nombre d'estudiants que té. I d'altra banda, el decret no diu que s'hagi això de fer estudi per estudi. Es podria fer globalment per universitats, globalment per comunitats autònomes, globalment per temàtiques, eh? I això no ho especifica. I per tant, diguéssim, el panorama diferenciat aquest que tenim entre comunitats autònomes es pot mantenir molt diferenciat, eh? Entre altres coses perquè entre el 15% i el 25%, eh? La diferència és d'un 66%, eh? Per tant, els preus poden seguir sent molt, molt diferents dels preus dels altres. Si el govern té aquesta intenció que va més enllà, diguem-ne, dels termes en els que està plantejat el debat, no que el govern digui vull que els estudiants assumeixin això, està clar, com deia la companya, que aquí hi ha una intenció clara de fer caixa, eh? Parlem clar. Per tant, creuen que si el govern manté la intenció de, malgrat aquestes dades, promoure un increment de taxes, primer s'hauria de fer un pas previ d'intentar equiparar o ordenar d'alguna manera els preus per evitar precisament allò que comentava, que com que hi hagi ja ara diferències tan grans entre el que costa el mateix estudi a diferents universitats, es puguin produir moviments d'estudiants que no obeeixin només a la lògica de quina universitat m'ofereix doncs una millor qualitat, sinó buscant el millor preu i estar augmentant el conjunt del sistema. Això justament es va publicar molt recentment. Amb motiu de l'augment de preus a Gran Bretanya, s'han fet una sèrie d'anàlisis de quines han sigut les conseqüències. I una de les conseqüències que de fet ha preocupat el govern de Cameron és la següent. El govern de Cameron està, diguéssim, intenta o diguéssim, proclama entre els seus principis promoure l'excel·lència. I aleshores un dels estudis que han fet és veure els millors estudiants que surten del batxillerat quin comportament han tingut després de l'augment de preus. I el resultat és que han optat molt més que abans per estudiar tan a prop de casa seva com poguessin. Enfront de la pràctica anterior a Gran Bretanya, que era una pràctica de molta mobilitat estudiantil, molta més que en el nostre país, per la qual els millors estudiants aspiraven a anar a les, diguem-ne, considerades millors universitats. I per tant, el preu que fos de trasllat, allotjament i el que calgués. Això, l'augment de preus els ha retraigut de fer això i han, diguéssim, tendit a compensar l'augment de cost de la matrícula amb una disminució del cost de la vida, diguem-ne. Per tant, és evident, les proves demostren en els països on ja s'han produït increments que això és el que acaba passant. Que el criteri és per triar una universitat o una altra es modifica. De preus, el que seria, la conseqüència és clara, però... El que seria desitjable en aplicació del decret, o sigui, no estic posant en discussió, que també es podria, si el decret llei és el més adequat o no és el més adequat. Partint de la base que el decret llei el va ratificar el Parlament, les Corts Generals, aleshores l'aplicació d'aquest decret hauria de comportar primer l'establiment d'una metodologia comuna a totes les universitats espanyoles per acordar com es fa la comptabilitat analítica, amb quin mètode, com s'assignen els costos de la docència, de la recerca, etc. Fet això, que la universitat l'hauria d'aplicar, veure què en dona, i a partir d'aquí discutir si ho farem per universitats, si ho farem per comunitats, si el que hem de fer és agafar, què sé jo, el cost de totes les carreres d'informàtica d'Espanya per fer el promig i establir que això és el cost d'una carrera informàtica a Espanya. A lo millor ho podem fer per temàtiques, a lo millor ho podem fer per comunitats. Es pot fer de moltes maneres, però en tot cas s'hauria de primer establir la metodologia de la comptabilitat analítica, després aplicar la comptabilitat analítica, després decidir com establirem els preus. Sí, jo voldria saber si hi ha una data fixa. No, si hi ha una data fixada en què les universitats hagin de tenir la comptabilitat analítica. Mas mort. Ah, sí. En el decret, sí, l'única xifra de la que sé dir-te és en el decret llei i diu que el govern
el gobierno de España, ¿eh?, transferirá a las comunidades autónomas, no transferirá todo el preu de la matrícula, o sigui, el preu de las becas, que estas concedeixin, sino que només transferirá para ahora el preu que actualmente tenían las becas. ¿Vale? Y que no ho fa porque no hay una contabilidad analítica y que, per tant, no ho farà mientras no haya una contabilidad analítica o, como molt, fins al 2015. Per tant, implícitament està dient que compta que el 2015 hi haurà contabilitat analítica a totes les universitats espanyoles. Hi havia una paraula més aquí, em sembla, aquí davant? Sí. I si hi ha algú altre que vulgui demanar la paraula, sisplau, i hauríem d'anar acabant. La Generalitat, a part, volia ficar una mica més prims sobre el tema d'establir les taxes i que no només depenés de cada comunitat autònoma, com és ara, sinó que fins i tot depenés de cada universitat, o sigui que fos cada universitat la que digués el seu preu. Que això, doncs clar, diu que no és el mateix estudiar, jo que sé, una filologia o una enginyeria, doncs sigui l'àrea metropolitana, que Lleida o Tarragona. Això no sé com ho veieu, si encara crearia més una divergència de preu. Si això no s'apliqués així, que cada universitat, o sigui, que el cost de la matrícula és un percentatge del cost de l'estudi a cada universitat, aleshores, bàsicament, les universitats que fan més recerca serien més cares que les universitats que en fan menys, si no convencem a la conselleria que no compti la recerca en el cost. I per tant, això generaria encara més disfuncions sobre els preus, i encara més variabilitat de preus. Sí, jo us volia preguntar, no me'n va cap, si heu especificat, en el quadre 4, no sé si ara, en la pàgina 4, quan parleu de UE21, és que s'ha fet estudiar en 21 països, i després, quan doneu les dades, imagino que us referiu a dòlars americans, PPA, una mica que us referiu, i que a la gràfica també surten països de fora de la Unió Europea, si podeu comentar una mica aquesta gràfica, sisplau. Sí, tota la part internacional, tant aquesta pàgina com la següent, com tot el que trobaràs en l'informe, prové de dades de l'OCDE. Aleshores, hi ha països de l'OCDE i en alguns gràfics hi ha més països i en alguns gràfics n'hi ha menys, però l'estudi ha estat, ara explicaré per què n'hi ha uns menys i uns més, l'estudi està fet sobre les dades que ofereix l'OCDE i l'OCDE no vol, perquè són una mica rigorosos amb què posen a cada quadre. I aleshores l'OCDE, quan una dada no li sembla prou significativa, decideix que aquell país en aquell gràfic no li posa. I per això ballen una mica els països que ells mateixos posen, perquè aquestes són dades que les dades les hem xuclat de les seves. Aleshores, per exemple, a no sé quin gràfic no et posen a Alemanya perquè com que l'any següent va haver-hi una gran variació els sembla que no és prou significatiu i no te'l posen, perquè intenten fer sèries. La CDE, una de les gràcies que té les dades que ells et subministren, és que tu pots fer sèries continuades en el temps. Per tant, si un país de cop oscil·la, el treuen de les dades perquè puguis seguir fent. I per això passa el que passa. Per tant, podem dir el que diem és la sisena escala de la UE21 perquè dels països que l'OCDE ens posa surten els 21 de la UE, no els 27. I el PPA? Ah, perdona. Aleshores, tots els preus, justament també pel mateix, l'OCDE et subministra les eines per fer tots els càlculs a paritat de poder adquisitiu. De manera, això PPA vol dir paritat de poder adquisitiu. Tot està donat en dòlars, tot està donat a paritat de poder adquisitiu en l'informe. De fet, tu pots fer-te els teus mateixos càlculs, perquè ells et donen les eines per fer-te'ls, però també te'ls donen fets, els pots triar, justament perquè puguis fer la comparabilitat. Perquè si no, a un país on et semblaria que el preu és baixíssim i en canvi pels ciutadans del país és caríssim, perquè el seu poder adquisitiu és més baix. Per tant, totes aquestes dades estan totes modulades d'aquesta manera perquè realment sigui comparable. Així, diguéssim, en aquest gràfic et fas una idea de quin és l'esforç pel ciutadà de pagar la matrícula. No quin és el valor absolut, sinó quan li costa a ell la matrícula respecte del que li costa comprar un quilo de tomàquets, per entendre'ns. Per tant, quin és l'esforç personal que significa pagar allò. O, per exemple, quan fem correlacions amb el producte interior brut per càpita, doncs també intentes correlacionar
què costa la matrícula respecte de quina riquesa té cada habitant del país. Molt bé, doncs hem arribat al final. La professora Sacristán en una ocasió ha dit no vull fer, però toca fer judicis de valor, i darrerament diu que sobre el decret tampoc vol jutjar-lo. Jo sí que diré que és un decret precipitat, feble tècnicament. Per tant, cal millorar-lo tècnicament, i això tampoc sense fer judicis de valor sobre el contingut ideològic. Sí que diria que, i dic el que dic, per destacar una de les característiques de la presentació que s'ha fet, i és l'objectivitat. En Lenin deia que la puntualitat és revolucionària, i això sonava estrany, en un revolucionari que fos la puntualitat la que considerava un arma revolucionària. Doncs bé, avui en dia, el que és revolucionari són els estudis rigorosos, objectius, evidentment que subjectes a discussió, però per contrarrestar les mesures que s'imposen en base, insisteixo, a tòpics que moltes vegades, la majoria de vegades, no responen a la realitat. I un dels pocs tòpics que ja s'han desfet és el tòpic, la falsedat, que és en base a una poca informació, una mala informació, no amb intenció, però sí amb una mala informació, de que els estudiants pagaven entre el 10 i el 12, un tòpic que durant molts mesos es va repetir. Ara ja ningú diu, bé, el 15 acabarà sent un tòpic també descartat, perquè això tampoc és així. El debat es fa necessari, la força de la raó és molt forta, i a mi em fa l'efecte que per oposar-se a tota una sèrie de mesures que un pot considerar que són lesives per un país, el futur d'un país, hi ha moltes maneres de fer-ho. Aquesta és una, la que han fet amb la presentació, en l'elaboració, el treball que hi ha darrere d'aquest informe. Jo em congratulo novament de que avui puguem reunir-nos per fer aquesta presentació. Gràcies, professora Sacristán, gràcies a tots els que ho heu fet, i torno novament gràcies als mitjans de comunicació per la vostra presència i el vostre suport. Només una paraula final per dir-vos que aquest és el primer informe que presenta l'Observatori del Sistema Universitari, que posteriorment, en els propers mesos i els propers temps, anirem presentant successius informes, i que l'Observatori, no ho he dit abans, però ho dic ara, és un grup d'experts, de professors, d'estudiants, de persones interessades per tot el tema que té a veure amb la transparència i amb el rigor, com bé s'ha dit, amb l'objectivitat, i que per tant oferirà al públic successivament nous informes que permetran detallar quina és la situació real i per tant quines són les perspectives de la universitat al nostre país. Moltes gràcies, novament reiterar la nostra assistència. Gràcies.